anem a entendre que això que hem fet aquí és per vosaltres, futures i futurs i futuris professors i professores o mestres de primària. No està pensat pels nanos, és a dir, el nivell que hem posat és un nivell alt de comprensió, però ens serveix perquè vosaltres agafeu el per què és important i quina és la utilitat que pot tenir saber tot això. Us poso un exemple, ho treballarem durant la resta de curs. Vosaltres quan feu una suma, 23 més 12, normalment us van ensenyar 3 i 2, 5, 2 i 1, 3, i ens van ensenyar que això era el número 35. En realitat, aquest 23 serien les dues barres de 10 més 3, perquè tenim el sistema en base 10 i sabem que per el que hem fet dels multibase teníem que això són 2 de 10 i 3. I aquest 12 és 1 i 2. Si ho ajunto, si ho agrupo, jo tindria, òbviament, 1, 2, 3, 4, 5, 5 de 1, i 1, 2, 3 barres, 35, és evident, és a dir, és el que hem estat fent. Què passa si, per exemple, anem a posar aquí 19. Tindríem la barra, i ara 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 i 9. Al fer 9 i 3, a vosaltres sí, ens oblidem d'això, quan vam fer 9 i 3 fèieu 9 i 3, 12. Poso el 2 i m'enduc una. 1, 2, 3 i aquest 4, 42. És la forma que ens van ensenyar al col·le. Però aquest m'enduc una, ara s'entén molt bé amb el bloc, amb els blocs o amb les bases amb els blocs multibase. Fixeu-vos, quan jo tinc aquest 9 amb aquest 3, en realitat agafo 9 i agafo 1 i faig una nova barra. És a dir, aquest 9 i aquest 1 ho puc veure com una nova barra d'aquestes. Per tant, tindria 4 barres, quan ho he juntat, i 2, que és aquest 42. Aleshores, en realitat, aquest 9 i 3, 12, aquest 12, en realitat el que em deia aquest 12 és que tindré 2 sueltos més la barra. Per això posem aquest 1 i ens enduem un 1. Què passa amb la resta? Imaginem, per exemple, a 25 que li vull restar 19. I dius, tinc 2 barres i 5 i li vull treure 19. Ostres, en el col·le ens van ensenyar que això es feia de 9 a 15 en van 6. M'enduc una, la posàvem a sota i dèiem a 2 li resto 1 i 1 i em queda 0 i com que el 0 no es posa, perquè un 0 davant d'un número no té, i el resultat seria així. Això és el que ens van ensenyar. Què vol dir aquest 1 que posàvem aquí a restar? Doncs molt fàcil. Nosaltres, quan jo tinc aquí 5, no li puc treure 19, treure-li 19 voldria dir treure-li una barra i 9. Jo això és el que vull treure. D'aquí no ho tinc, doncs tinc que agafar aquest bloc d'aquí de 10 i trencar-lo, el descomposo. I aleshores, quan l'hagi descomposat en 10, com que l'he de treure 9, me'n sobrarà un, que seria el que ajuntaré amb aquest d'aquí, i em quedarà la barra i aquests 9. Però com que també n'he de treure una barra, em quedaria aquesta barra fora, perquè li he de treure després una barra, aquesta barra d'aquí, i em quedaria en realitat 1, 2, 3, 4, 5, 6, que seria aquest número. Aleshores, aquest m'enduc, en realitat el que vol dir és de les 2 barres que tinc, perdo una per poder fer el 15, perquè si no, no puc fer. No tinc suficient d'aquí a aquí. He d'eliminar una barra per poder fer la primera resta. Això és el que volia dir aquest 1. Si no hem entès el sistema de numeració en base 10, aquest poso un 1 aquí, poso un 1 a dalt, no s'entén mai, no entenem el que estem fent quan sumem i quan restem. Passa el mateix amb la multiplicació, amb la divisió, és a dir, això és part important. Aleshores, si entenem les coses, podem entendre bé els procediments i podem entendre millor el que estem ensenyant. Aquesta era la idea d'aquesta assignatura, és a dir, que vosaltres sortíssiu amb molts recursos per poder ampliar el que vulgueu i de manera lògica, buscant la construcció. Aleshores, simplement ja per acabar, us dic una importància també dels sistemes de numeració. Hi ha un exercici que sol fer a secundària que diu la suma de 2 xifres d'un nombre de 2 xifres és 12. És a dir, m'imagino un nombre de 2 xifres, per exemple, el 53 és un nombre de 2 xifres,
però diu que la suma de les dues xifres és 12. Anem malament. Tindria, per exemple, que inventar-me 39, un nombre de dues xifres que la suma és 12. 3 i 9 dona 12, aquest sí. Aleshores diu, si intercanviem d'ordre les dues xifres, em dona un número que supera en aquest en 18 unitats. I dius, quan canvio el número de l'ordre, guanyarà en 18, però fixeu-vos que si jo el canvio, no guanya en 18, guanya molt més. Per tant, no era el 39, he de buscar quin número és aquest. Podem anar provant i provant i provant, seria una opció fins a trobar-lo, o l'altra opció era fer el número és xi, i jo sé que si el número és xi, tenim que x més i és 12. I què passaria ara si fem el d'allò? Diu, quan el canvio d'ordre seria x, aquest és més gran que aquest en 18 unitats. Hauríem d'escriure aquí, aquest és igual a aquest més 18, però mai escriuríem aquest, escriuríem i per 10 més x serà igual a x per 10 més i més 18. Aquesta seria la idea de com fer aquest exercici, hauríem de fer aquest sistema. Si no s'entenen els sistemes de numeració, jo escriuria x i podria semblar que multiplico x per i. No, un número x i és x per 10 més i. Un número i per x és i per 10 més x. D'aquí és on arribo a aquest sistema i com podem fer aquest sistema. Resolent aquest sistema trobaríem el